Al revés, ha leído. Eso pasa por no invitarme más seguido. Muy bueno. Bon dia a tothom. Agrair la presència de tota la gent que està vinculada amb el club. Agrair la presència del Jackson, un esportista d'èlit, que ara està en plena feina i ara esta setmana comença a competir a les competicions. Ho havíem parlat i quan tingués un hueco li vam plantejar ser soci del Benavent i encantat. Agrair la presència de la gent del club, de Junta, de l'Ajuntament, de la premsa i de tothom que està vinculat en aquest club i que des de que fa temps sap com actuem, el que pensem, el que fem, i som un club amb identitat pròpia. Ens considerem així i així és una mica el que sempre ens fa mirar endavant, no? Fa dies que estàvem pendents de presentar la campanya de socis. El que havíem pensat era, com que el poble de Benavent, la campanya ja fa 2 setmanes que s'ha començat, ha anat molt bé, es renova quasi tothom, se'n fa algun de nou. Amb la mica d'augment que vam fer dels carnets, creiem que millorarem alguna cosa econòmicament. I com que sabem que Benavent som petits, la campanya de socis que fem, a part de pels nostres socis i pel nostre poble, i per donar el reconeixement al club, és per obrir-nos a fora, a la capital, a la província i a tot el territori de Lleida. La campanya de socis sempre ha estat una de les nostres prioritats en aquest club, pel que comporta reunir una massa social en el nostre club que ens faci créixer, que sense aquesta massa social es fa difícil anar més enllà, i sempre hem cregut que aquest valor, el de la gent que aposta per el Benavent, l'aficionat que ve cada diumenge al camp, és el que hem de potenciar. A més, ho intentem potenciar en forma familiar. És ben conegut, vam ser pioners amb el tema del carnet familiar fa unes quantes temporades i actualment és el que més bona rebuda té. És un carnet familiar amb el qual aportem 3 carnets per casa, el qual permet a tota la unitat familiar assistir al municipal i crear caliu, crear caliu en totes les edats, homes, dones, nens, nenes, i que ens permeti una mica diversificar el futbol y en definitiva seguir creciendo. Bueno, yo primeramente quería agradecer a toda la gente del Club de Benavent por hacerme partícipe de esta nueva campaña. Para mí es un honor enorme de que me hayan invitado y de que me tomen en cuenta en esta campaña tan importante, Y por otro lado, darle enhorabuena a toda esa gente que está detrás del club, que aunque no se les vea dentro del campo, de verdad que es un orgullo para toda la gente tenerlos a ellos, porque creas o no, sin ellos no podría haber el equipo estar ahí donde está, De verdad que estar en tercera división para una localidad como Benavent es un orgullo muy enorme, y por eso desde aquí quiero daros vuestra enhorabuena, porque de verdad que os merecéis mucho. Otro me importa. Anda que no sabes.
cógeme un plano grande ahí. Ya que no sabes. Es igual, es igual. Están todas. A ponerte los mayores. Los mayores. ¿Te pareces al fichaje que hemos hecho? Un chaval joven también, es alto como tú y así. Sí. Por la mañana, a las 11 de la mañana, y las semifinales a las 5 y después a las 7 o a las 8 de la tarde.